En el cas concret del grup de la Quimera, ells ens han fet aquesta composició que teniu aquí, que hem fet aquí al Firalet, de llums de colors, i també els bidons aquells reciclats que estan allà a la plaça de les Monges, a davant del bar del 6-7, i que també se'n posaran dues composicions més, una al barri de Sant Miquel i una altra al barri de Sant Roc, que entre avui i demà quedaran també posades amb aquest tipus de bidons reciclats. A part d'això, també ens han preparat un intercanviador de desitjos, que en diuen ells, que es farà a l'església de Sant Esteve a partir del dia 21, a partir del dissabte, amb dues capelles de l'església. Es podran penjar desitjos que cada un de nosaltres vulgui. A la intervenció que estem preparant a Sant Esteve, es tracta de, com ha dit en Josep, un intercanviador de desitjos que, bueno, nosaltres l'anomenem anelòdrom, ja que, bueno, té que ser un lloc on corren els desitjos de les persones. I, bueno, prenent una mica el sufix aquest grec de l'òdrom, el dromos, pues, bueno, en l'òdrom, els anels que corren. I crec que la ciutat d'Olot lluirà molt, perquè és un espectacle de gran tamany que es projectarà aquí a la façana de l'Ajuntament, i bé, el fet que es pugui anar passant cada dia crec que pot donar un dinamisme i una vitalitat a aquest espai de la ciutat.